La Fundació Pinae presenta la primera edició de la Globs Bienal d'Art Jove. Té l'objectiu d'estimular i promoure projectes d'arts visuals entre joves artistes de tot Catalunya. Anem a Vilafranca del Penedès. Jordi Ribas, què s'ha de fer per participar-hi? Doncs bona tarda. Mira, una de les coses importants és que és una idea sorgida d'aquí del Penedès, però que engloba tota Catalunya i, vaja, per participar-hi, ser un jove creador d'entre 18 i 35 anys, qui ens pot parlar també del que suposa aquest Globs és en Xavi, un dels coordinadors. Xavi, com neix aquesta idea de fer el Globs? Bueno, neix aquesta idea perquè des de la Fundació Pinae el que hi ha és un projecte molt important a partir d'aquest any amb el tema de l'educació i la cultura, l'educació per la gent jove, i aquests projectes és un projecte pilar per aquest any 2025 i que segurament anirà creixent amb altres, però que sí que el tema de l'educació i el tema de la cultura amb gent jove és un dels pilars principals de la Fundació. És per gent de 18 a 35 anys, estudiants aquí a Catalunya, referents a les arts visuals. Qui es pot presentar aquí? Bueno, és un projecte que es pot presentar joves de 18 i 35 anys, i el tema està en que són gent que poden estar a nivell acadèmic o gent que ja ha sortit del tema acadèmic i que el que busca és una projecció internacional, una projecció nacional, on es visibilitzi la seva obra, el seu treball, i hi hagi diferents agents i operadors que estan col·laborant amb nosaltres, amb la Bienal, i que puguin veure aquest talent i el puguin fer més visible. Un jurat, fins al 4 de maig es podran presentar les obres, un jurat decidirà quines són les més importants i a finals d'any es podran veure a totes les sales d'aquí de Vilafranca. Sí, és una de les coses que realment és un segell que té la Bienal, perquè permet que durant aquest mes de novembre-desembre tots els espais de Vilafranca expositius viuran aquesta Bienal, veuran aquests treballs d'aquests seleccionats de tots aquests artistes, veuran els treballs de la gent que realment ha fet una residència aquí a Vilafranca i que ha creat una obra. Vull dir que realment respirarà tot aquest mes, respirarà art i respirarà tots els espais de Vilafranca, i gràcies també al suport del que és l'Ajuntament, que també ha cregut molt en aquest projecte, i això ens ajudarà a fer-lo. Suposo que serà una Bienal que tindrà referent a tot Catalunya. Ràpidament, una de les coses, també una residència per diversos artistes durant 2-3 mesos amb la seva nòmina perquè puguin crear des d'aquí Vilafranca. Bueno, és una residència que es busca aquí remunerada, una residència remunerada, on realment ells tindran tot el suport tant econòmic com de manutenció, perquè puguin estar aquí, puguin estar creant, puguin fer sinergies, puguin conèixer diferents artistes entre ells. Vull dir que realment és una cosa grupal, una cosa molt coral, i que els permetrà créixer també com a artistes. Molt bé, moltes gràcies, Xavi. Ja ho veieu, aquí a Vilafranca esperem totes les propostes d'aquests artistes de tota Catalunya d'entre 18 i 35 anys. Teniu temps fins al 4 de maig.